L'Hospitalet de l'Infant tornarà a ser la seu nacional del ball esportiu el cap de setmana de Sant Jordi i acollirà el campionat d'Espanya de 10 vals, una de les competicions de vals esportius més importants a nivell nacional on els participants han de competir en 10 modalitats diferents de ball esportiu. L'organització preveu una participació d'uns 600 esportistes de tot el territori nacional que seran avaluats per 31 jutges provenents de diferents comunitats autònomes. Així, el pavelló municipal d'esports de l'Hospitalet serà la seu de les competicions. Aquestes començaran el dissabte dia 23 a partir de les 9 del matí i es perllongaran fins al diumenge dia 24 a les 9 del vespre. Amb una mitjana de 1.000 assistents de públic per dia, aquest esdeveniment esportiu mou al voltant d'un 3.500 visitants. A més, s'enregistraran fins a 6 programes de televisió de 55 minuts de durada cadascun que seran emesos per diferents canals de televisió. També en el mateix marc se celebrarà el Campionat d'Espanya categoria B en les modalitats estàndard i latinos en què les parelles s'obten a promocionar-se en la categoria A. A més a més, tindrà lloc el Trofeu Nacional de Latinos i Trofeu Nacional d'Estàndard. El Campionat d'Espanya de Déu Valls és un esdeveniment organitzat i produït per Publiolímpia SLU gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant.